no vaig saber el que era fins que vaig estar a la biblioteca I vaig veure uns cartells que deien refugi climàtic. Un refugi climàtic és un espai on et pots refugiar del clima quan a l'estiu fa molta calor. A Barcelona ens preocupa com el canvi climàtic pot afectar les persones vulnerables a la calor. Per aquest motiu hem creat la xarxa d'espais de refugi climàtic, que són equipaments com ara escoles, biblioteques o centres esportius I fins I tot parcs I jardins, on les persones que a casa seva no poden mantenir un confort tèrmic s'hi puguin dirigir I refugiar-se de les altes temperatures. La Lleialtat és un espai que forma part de la xarxa de refugis climàtics. És un espai de per si obert, accessible I proper al barri, I a més és un espai que compta amb un sistema de climatització sostenible que fa que tinguem unes temperatures molt agradables. Estem fent una sèrie de tallers participatius a diferents districtes de la ciutat I en diferents col·lectius per tal de recollir les necessitats I les mancances en relació a la xarxa de refugis climàtics de la ciutat de Barcelona. Aquests tallers el que volen és pensar quines són les necessitats quotidianes de la gent, tenint en compte també les seves característiques, en quant al barri on viuen, en quant a la seva edat, la diversitat funcional, el gènere, etc. La calor la pateix tothom. Clar, la gent gran normalment l'acusa més, potser. Busquem uns llocs que poguessin estar la gent, que almenys no passessin tanta calor. El que falten són més llocs oberts que ofereixin condicions climàtiques més adaptades, no? A Barcelona tenim de mitjana una onada de calor cada 4 anys, però els estudis que hem fet ens indiquen que es poden arribar a multiplicar per 8 I fins I tot per 16 en els propers anys. Per tant, aquest tipus d'estratègies que estem fent són molt necessàries a la ciutat.